Quan els alcirenys parlem del santuari de la Verge del Lluc d'Alzira, tenim que dir que és un edifici construït sobre una antiga ermita que configura en una planta de creu llatina i que envolta la seva creueria i que consta de 3 naus amb un arc de mig punt. Aquest edifici és un edifici neoromàntic que al costat té una nau central com dia, on se tenen 2 falses naus laterals amb cortafocs, mentre que el seu exterior és un exterior sobri i l'interior es troba decorat en un estil neobarroc. Declarat com a bé de rellevància local, està situat en la muntanyeta del Salvador, un enclau molt volgut per els alcirenys. És un enclau que en el seu dia era originari d'un ermitori dedicat a la veneració del Sant Salvador, molt estès en la ciutat en l'època de la conquista del rei Jaume I. Va ser el testament de l'ediaca mossèn Pedro Esplugues en 1337, que va ser el que va deixar en herència la restauració de l'ermita. El 5 d'agost de 1699, la imatge de la Virgen del Lluc, patrona d'Alzira, va ser trasladada en processó des de la ciutat fins la cima de la muntanyeta, i sobretot va ser a partir de 1927 quan, financiat per col·lectes ciutadanes, se va acabar la construcció d'esta ermita i d'este santuari, i que va coincidir en la 52 coronació de la Virgen de la Mare de Déu del Lluc. Durant la Guerra Civil Espanyola, la primitiva imatge de la Verge del Lluc va ser destruïda i el temple es va utilitzar també com a un polvorí, que forma part de la història del poble d'Alzira. En 1939 es va recuperar el seu ús religiós, incloent també el que era la nova imatge de la Verge del Lluc, però la restauració es va portar a terme perquè es va prioritzar sobretot la reconstrucció de les parròquies de la ciutat, que van ser destruïdes en la Guerra Civil. Per això, en 1956 es va reconstruir el que era la Junta d'Obres per a continuar en la restauració del santuari de la Verge del Lluc. Aquest edifici alberga avui la imatge de la patrona de la ciutat, Santa Maria del Lluc, obra de l'escultor Antonio Ballester. Els alcirenys ens sentim orgullosos del nostre santuari. Significa la estrella que mos guia en la ciutat. Quan vens a Alzira per qualsevol punt, veuràs sempre el campanari del santuari del Lluc, que a pesar de ser immatriculat per la Iglesia Catòlica, els alcirenys continuem pensant que va ser nostre, perquè les col·lectes en el seu dia que feren molts alcirenys aixina ho testifiquen. Però pots vindre a visitar este bé de rellevància local que també forma part del patrimoni immaterial i el patrimoni cultural i històric del poble d'Alzira.